El primer torn de l'àmbit científic i divulgatiu de dissabte van a càrrec de les expertes i experts Teresa García Espada, Lucía Pérez García Oliver i Francisla Álvarez Collado pel que fa a la dona en el Ball de Bastons i Belén Gonzalvo, Javier Cuellar Tórtola i Carlos del Peso Taranco pel que fa a la religió i el Ball de Bastons. Al llarg del matí va haver-hi diferents presentacions, començant amb el llibre il·lustrat del Ball de Bastons, de colors.cat. Seguit del conte Els balls de bastons del Prat, de Picacrestes del Prat de Llobregat. I de nou, la presentació del joc de taula Bastocat, a càrrec de la seva dissenyadora Maria Foix. Durant tota la jornada va haver-hi diferents actuacions dels grups provinents de més enllà de Catalunya. En el primer torn van actuar Vera, d'Euskal Herria, Logroño, de La Rioja, São Martinho do Douro, de Portugal, i Tabanera del Monte, de Castilla y León. Mentrestant, la plaça del Tas era plena de música i color, gràcies, entre altres, a la Federació de Catifaires de Catalunya, la Federació de Colles de Falcons de Catalunya i l'Agrupació de Colles de Geganters de Catalunya. Totes elles representades pels seus grups i membres de poblacions com Blanes, Caldes de Montbui, Tortosa, Piera i un llarg etcètera que van omplir aquella plaça de pura màgia. El segon torn de l'àmbit científic i divulgatiu de dissabte van a càrrec de les expertes i experts Francisla Álvarez Collado i Pedro Romeo Lizarraga pel que fa a la tradició i la innovació en el Ball de Bastons i Montserrat Carric Rivera, José Ángel Bartolomé Laguna i Elías Martínez pel que fa a la importància de la música, la dansa i com tenir-la en compte en la creació de nous balls i músiques. En el segon torn de mostres dels grups convidats vàrem gaudir de les actuacions de Támara de Campos, de Castilla y León, Robres, d'Aragó, Escuernaga, d'Euskal Herria i de Bulbuente, d'Aragó.